Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. El primer trimestre finalitza avui a les escoles i, tot i ser un curs atípic, els centres han volgut fer actes especials. L'escola Juan Ramón Jiménez ha volgut apropar les famílies al centre. Atès que els tradicionals concerts d'hivern han quedat suspesos, com a mínim de manera presencial, els nens han pogut fer-ho de manera virtual. Està en vídeo, però pensàvem que era interessant obrir les portes i que les famílies ens vegin a l'ambient improvisat que hi haurà avui. El dia ha començat amb dues alumnes de 5è donant el bon dia a la resta de l'escola i les famílies que les veien a través de les xarxes socials. Estem a la tardor. Maria José, what's the weather like today? Today it's sunny and it's cool. There are 7 degrees. Avui és l'aniversari d'Aaron Padilla García de Petresbe, que fa 3 anys. Per molts anys, Aaron! En directe s'han anat passant per totes les aules, mostrant la decoració nadalenca i començant pels més petits que es trobaven participant al tió. Classe per classe van anar mostrant tot el que succeïa a les aules, com els balls nadalencs, o la celebració de l'Amic Invisible. El curs escolar es preveu que comenci el proper dia 11 de gener. Tot i els canvis que s'estan vivint, les tradicions continuen endavant, sigui de manera tradicional o virtual.